Aquest ja és l'últim vídeo del taller de melodies, sons i ritmes. Sí, quantes coses que hem fet! Avui acabarem posant el ritme i els sons de les cueres a altres cançons que coneguem. Sí? Ara, per exemple, Sol Solet. Sol Solet, que crec que aquesta la coneixem tots més o menys. Sol Solet, vine-me a veure, vine-me a veure. Sí? I d'aquesta la podem fer amb aquest ritme tan senzill de 1, 2 i 3, amb aquest ritme base. Totes estan el mateix. 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Sí? En la cançó de Sol Solet ho faig una vegada, si qualcú ja se pot afegir, que s'afegeixi, si no, escoltar una vegada. Diu així, 3 i Sol, Solet, vine-me a veure, vine-me a veure. Sol, Solet, vine-me a veure que t'hem tret. Ho faig plegats una vegada, heu vist que el ritme totes estan igual, I queda la mà que aquest. 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. En la cançó, 3 i Sol, Solet, vine-me a veure, vine-me a veure. Sol, Solet, vine-me a veure que t'hem tret. Si tens fred. I així podríem continuar. En la mateixa cançó, després ara vull fer un d'aquest així, combinat amb el que hem fet ara. 1, 2 i 3, sí? 1, 2 i 3 i 1, amb el 1, 2 i 3. Provem? 3 en la cançó i Sol, Solet, vine-me a veure, vine-me a veure. Sol, Solet, vine-me a veure que t'hem tret. Bien. I si volguéssim fer aquest així, un de 1, 2 i 3, i en el segon li posem aquest. Per exemple, 3 i Sol, Solet, vine-me a veure, vine-me a veure. Sol, Solet, vine-me a veure que t'hem tret. Beníssim. I amb una altra cançó que coneguem, que fem a més unes quantes vegades a l'any, és la cançó de Moltes felicitats, que ja l'havíem provada amb el ritme de les mans, amb el ritme de Panaderos, quan ho recordeu? I amb aquest ritme també hi queda bé. I com que cueres n'hi ha a totes les cases, moltes vegades vos trobareu, això me passa, cantant la cançó d'aniversari feliç, en una casa me'n vaig a la cuina, agafo unes cueres i puc acompanyar en la percussió. Ho podeu provar si voleu el pròxim aniversari on sigueu. I faríem el més fàcil de tots. Aquí, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Sí, amb les moltes felicitats, Sí? Preparats? Diu així, 3 i moltes felicitats, moltes felicitats. Et desitgem tot tu, Anna, moltes felicitats. Com ha anat aquest moltes felicitats? Sí? I per mig també hi podríeu posar altres decoracions. Podeu estar fent, per exemple, així tota l'estona i de tant en tant em fas una així de sorpresa, allà on tu decidesquis. O de tant en tant feu un d'aquests més llargs, algun d'aquests per mig, d'estar fent totes les estones bàsics, i dius, ja, em faré un d'aquests més llargs, i que aquestes. Sí? Ara ho faré una vegada, amb altres, tots junts, i ara aniré canviant un poquet. Tu pots provar també d'anar canviant un poquet d'un ritme a un altre. 3 i moltes felicitats, moltes felicitats. Et desitgem tot Joan, moltes felicitats. Així ho tenim, molt bé. Molta feina amb aquestes dues cueres, ja ho sabeu, que ens serveixen per acompanyar
molta música i moltes cançons i que tenen totes les possibilitats i més que hem estat treballant aquí en aquest taller. I mos trobarem en qualque altre taller segur, entremig de música i molts instruments. M'ha agradat molt estar aquestes setmanes amb vosaltres. Fins a la propera! Adéu!